El dia 25 de juliol d'ara fa 83 anys va començar la Batalla de l'Ebre, la més cruenta de la Guerra Civil Espanyola. Per commemorar i fer un homenatge a les víctimes i combatents, se celebra des de fa 33 anys un acte oficial a la cota 705 de la Serra de Pàndols, a la Terra Alta. Allí els qui queden de l'anomenada com la lleva del biberó es reuneixen cada any per reivindicar que mai més tornin a repetir-se aquells fets. A causa de la pandèmia i de l'avançada edat dels supervivents, només el manresà Salvador Farrés, de 101 anys, ha acudit enguany al conegut com el Monument a la Pau. No sabia on anava. El primer que vaig veure va ser allà a la serra de... per allà sort o per allà, un ferit que pujava en una camilla amb una cama tallada. Dic, ostres, ara sí que saps on vas. L'acte ha estat presidit per la consellera de Justícia, Lourdes Ciuró, qui ha volgut recordar la tasca que el govern està duent a terme per tal de preservar la memòria històrica en accions com la recerca, localització, identificació de les víctimes i qui també ha aprofitat per avançar el compromís del Departament de presentar el primer trimestre de l'any vinent l'avantprojecte de llei de la Llei Catalana de Memòria Democràtica, que ha de permetre, entre altres coses, prohibir actes públics d'exaltació i homenatge al franquisme. Volem presentar, el primer trimestre de l'any vinent, l'avantprojecte de llei catalana de memòria democràtica que, entre moltes altres mesures, vol evitar, per exemple, actes públics d'exaltació o d'homenatge al franquisme o actes contraris a la dignitat de les víctimes o dels seus familiars. Aquesta és una llei que volem aprovar amb el màxim consens possible parlamentari perquè tothom ens l'hem de fer nostra, perquè és una qüestió de justícia històrica. Ciuró també ha dirigit unes paraules al monument de la Batalla de l'Ebre de Tortosa. Esperem diligència, esperem rapidesa en la resolució perquè puguem fer efectiva aquesta retirada el més aviat possible, perquè volem que el monument passi a la història i que si pot passar aquest any, no hi passi l'any que ve. Ho diem sempre, la Batalla de l'Ebre té per recordar-ho aquests paratges. Té un riu i té aquestes muntanyes. No necessita un monument franquista per fer-ne memòria. En la Batalla de l'Ebre de 1938 hi van morir 100.000 soldats del territori, el que va suposar que les comarques de la Terra Alta i la Ribera d'Ebre perdessin el 15% de la seva població.